Antigament, els pares i mestres educaven els nens per mitjà de l'autoritat i el càstig. Per sort, aquest model ha passat a la història. A la majoria de famílies imperen les relacions democràtiques i afectuoses entre pares i fills. Es permet als nens desfogar-se, prendre part en les converses, fer preguntes, protestar i expressar les seves opinions. En deixar que els nens discuteixin, ens portin la contrària o fins i tot s'oposin totalment a les nostres idees, els hi podem transmetre valors molt importants. En aquest cas, renunciem a les imposicions i optem per l'afecte com la millor arma per fer entendre als nostres nens qualsevol principi. Plantejat així sembla fàcil, però no ho és. En conseqüència, pares i educadors ens veiem amb la necessitat d'imposar uns límits als nens perquè sàpiguen el que està bé i el que no ho està, el que es pot tolerar i el que no. Així doncs, amb això dels límits, veiem què diuen els nostres experts. L'Anna Rigat i el Joan Miquel Alabar opinen de la necessitat de posar-los, respectar-los i potenciar-los. Bé, els límits, no, entesos com a normes i pautes que transmetem, no, els adults als nens, són totalment necessaris, no, per desenvolupar en general, no, la seva imatge i la seva seguretat. Els hi serveixen d'alguna manera com a guia, no, i com a pauta de comportament, no? Per saber el que sí està bé i el que no. Els nens, per defecte, tendeixen a actuar segons el principi del plaer. Ells fan una mica el que volen en el moment en què volen, no? I els adults, inicialment, tenim tendència a satisfer les seves necessitats al 100% pràcticament tot el temps, no? A mesura que el nen va creixent, anem aprenent d'alguna manera a postergar, no, la satisfacció de les seves necessitats. En aquesta latència, no, entre que el nen té una necessitat i que responem, ell ha d'anar començant a aprendre a tolerar la frustració, a aprendre que ell té un desig i que ha de poder esperar, no, per satisfer-lo, i d'alguna manera comença també a aprendre el no. Bé, la vida té límits en si, no? És a dir, nosaltres no podem fer qualsevol cosa, no podem volar, no podem anar a la lluna, no? I per tant no podem aconseguir tot el que volem. Aleshores, això és una cosa que els nens i nenes ja se'n van adonant. És a dir, senzillament anant cap a l'escola es troben mil coses, semàfors, coses que veuen que no poden tenir, etc. No? És a dir, que ja ens marca uns límits. Però sí que és veritat que si nosaltres els ajudem a ser conscients d'aquests límits, doncs ells també van interioritzant aquesta consciència de que som limitats. No? En general, segurament també el que passa és que el món laboral és el que és, no? I els horaris dels pares són els que són. Les famílies nuclears actuals dificulten també, no, poder compartir moltes hores amb els nostres fills. És probable que aquesta situació faci que les poques hores que els pares estan amb els fills tinguin una certa tendència a la permissivitat, a vegades excessiva. Jo crec que és important que ens n'adonem nosaltres, com a adults, que els límits no són un valor absolut. No? No hi ha els límits, sinó que hi ha els límits de cadascú. És a dir, que els nens i nenes vagin veient que les relacions amb les altres persones comporten respectar els límits de les altres persones. Si un nen té 2 anys, té necessitat d'explorar, no? De gatejar, d'anar per terra, de posar-se coses a la boca fins i tot. No? Clar, si nosaltres comencem a posar moltes normes, no? a prohibir moltes coses des de molt petits, potser els estem traient oportunitats de fer coses que necessiten fer. A vegades potser també un error que tenim els adults és que tenim molta tendència a remarcar el que el nen no fa bé. No? Sempre podem estar fent altres coses i quan el nen funciona nosaltres podem continuar fent les nostres coses. És quan, no, hi ha una situació inesperada, quan sentim un crit, quan sentim un soroll, que anem cap allà per veure què ha passat i per dir no, això no, no. Aquí crec que és important que els adults recordem que hem de poder valorar també el positiu. Però ja sabeu que en el Famílies i Escola ens interessa molt conèixer les experiències de les famílies. Com porten el tema dels límits? Els posen els nens? Se'ls compleixen? Què passa si no ho fan? Escolteu a la Blanca de la família Vecino Vidal i sabreu com ho ha treballat i encara treballa això dels límits amb el seu fill, l'Èric. En aquest moment, el que es diu posar límits, suposo que equival al que fa uns anys es deia disciplina. El que passa és que la disciplina, com que s'aplicava molt autoritàriament,
doncs va passar de moda i quedava malament, i llavors es va començar a educar els fills en llibertat oblidant-se de la disciplina, i es va veure que no, que els nens necessiten saber que hi ha uns límits, que ells no són el centre del món, que bàsicament viuen en societat, que en la societat hi ha altres persones, i que aquest egocentrisme al qual es pot tendir quan un no sap on s'acaba els drets propis i comencen els dels altres, doncs això és perjudicial per ells mateixos. El tema d'explicar els límits, suposo que me l'he plantejat, i el meu marit també ens l'hem plantejat, per l'època que vivim. Fa uns anys no es portava, no s'havien d'explicar els límits, els límits s'havien d'acceptar i prou. A la nostra generació, doncs, hi ha tendències, i aquesta és una tendència, que els límits s'han d'explicar. Perquè jo vinc d'una educació molt estricta i vaig acceptar les normes i vaig veure que em va anar bé i que no passava res perquè m'expliquessin, senzillament ho entenia. Explicar els límits serveix perquè el nen creï una reacció empàtica a la situació i més endavant pugui, i per iniciativa pròpia, mantenir aquest límit. En canvi, els càstigs o els límits sense explicacions, o perquè ho he dit jo, acostumen a portar a una situació en què el nen fa la cosa perquè sap que si no li passarà alguna cosa, o perquè algú li ha dit. El meu fill raona moltíssim, ja des de petit, i bueno, és una de les seves característiques, i llavors té l'habilitat de pensar, de donar moltes voltes i de donar-te molts arguments, ja des de fa molt temps, i l'escola s'ha trobat amb el mateix problema, doncs arguments per rebatre't el que li estàs negant o el que estàs proposant. I llavors aquí s'ha d'arribar a un acord, i el que sí que està clar és que hi ha vegades que és perquè nosaltres ho veiem així i ja està, i s'ha d'acceptar. Si ho fem una mica bé, el que hauríem de fer és que experimentin, que s'equivoquin, que provin i que facin les coses ells sols tan aviat com les puguin fer, però sempre dient: a partir d'aquí has d'anar en compte perquè no, a partir d'aquí has de respectar els altres, a partir d'aquí això no pot ser. Llavors, aquests límits no cal donar-los amb autoritat, no cal donar-los sense explicacions, no cal donar-los de qualsevol manera, però cal donar-los, perquè si no els nens es senten perduts. Quan un fa un acte i es passa, doncs això té unes conseqüències que bàsicament paga ell, i aquestes s'han de notar. I en canvi, un càstig acostuma a ser una conseqüència desagradable que no està relacionada amb el que acabes de fer. Per exemple, doncs tu has tingut una falta de respecte amb una persona que conviu a la casa i de sobte doncs no veuràs la tele. O sigui, no té cap relació una cosa amb l'altra. El que sí que és important és que, i els nens busquen sempre l'aprovació, és de dir: mira, en un moment en què el nen vol l'aprovació d'aquella persona que li ha faltat el respecte, doncs que hi hagi una conseqüència directa: no, aquesta persona ara no vol estar amb tu, o sigui, avui no estaràs amb aquesta persona, o no faràs una activitat de família perquè no mantens el respecte que totes les persones de la família es mereixen. Ara que ja hem vist que posar límits és necessari, demanarem que els nostres experts es comprometin una mica més. Quan hem de començar a posar-los? Quina és l'edat per començar a limitar coses? I d'altra banda, això de limitar aquestes coses, com es fa? Només en paraules o cal alguna altra actuació? Aquestes són preguntes que tothom ens fem. Quan són petits, hi ha unes edats que les hem d'entendre. Primer, la criatura no té la maduresa, i segon, ha de protestar perquè no acaba d'entendre que sigui necessari el que li expliquem. I és quan diem que s'ha d'autoafirmar. I estaríem parlant dels 6 primers anys. Per tant, tranquil·litat. Hem de plantejar aquests límits i aquestes normes amb molta tendresa, posant-hi una mica d'humor, amb taps d'aquests per la piscina. Ens els posem nosaltres, per no sentir tant les protestes de la canalla. Però amb molta tendresa, protesta, ha de protestar, té dret a protestar. Ara, un cop ens assentem i el deixem que protesti, el que és segur és que la criatura, quan li deixem temps per protestar, es cansa. Algun dia potser tardarà un parell d'hores, però està garantit que en un parell de mesos tardarà un parell de minuts. I no és gens inapropiat, i més aviat seria favorable que ja hi hagin uns certs criteris, que també valdria la pena que no fos un llistat de criteris extraordinàriament llarg, però sí uns certs criteris reguladors des de les primeres edats. En aquest sentit ens hi ajuda força les escoles bressol i ens hi ajuda força pediatria, que ja et diuen:
pot haver-hi una flexibilitat si començar l'alimentació variada als 3 mesos o als 5, però no als 3 anys. Penso que un no argumentat, no, o una resposta amb una explicació és important sempre a davant dels límits i a davant de qualsevol cosa en general, no? Hi ha la tendència a vegades a pensar que com que el nen és petit no cal que tinguem un no amb una explicació perquè igual no l'entendrà. Els límits, perquè es puguin aplicar, primer s'han d'explicar. I llavors, en tot cas, perquè el nen els accepti, habitualment hi ha d'haver-hi mort. O sigui, diguem que habitualment el nen creu i respon perquè hi ha estimació cap als pares. Seria com una manera de retornar part de l'afecte que ell sent que els pares li donen, com una manera d'obtenir també, no, bueno, una mirada positiva dels seus pares cap a ell. Si esperem els 3 anys, els 4 a vegades, els 6 a vegades, estem veient uns certs comportaments massa enllà de l'edat, unes certes ús d'objectes que no són massa apropiats per l'edat, xumets, cotxets i de més, i la criatura arriba a un punt que si li diem, escolta, ja el deixarà quan vulgui, el fem molt més fràgil davant de les criatures, davant de la societat, i després reconduir, en molts moments es planten i diuen, bueno, i ara per què no? I tenim situacions que els hi porten uns certs problemes quan estan en relacions en els parcs de joguina, per jugar, a les escoles i en altres llocs on, diguem-ne, hi ha més varietat d'enfocaments. Doncs tornem a les nostres famílies. Ara anirem a l'Anna i al David. Ells són de Torroella de Montgrí i tenen un fill que es diu Gerard i té només un any i mig. Com ho han fet, això dels límits? Bé, nosaltres considerem que és important que els nens tinguin límits. Els nens, sobretot quan són petits, necessiten saber què passarà... Què? Ens estan gravant, un moment. Necessiten saber què passarà en el seu entorn. Predir el que els passarà els aporta molta seguretat. Si un nen fa una cosa i no sé què passarà a continuació, els sol posar molt nerviosos, estan inquiets... Bueno, jo amb en Gerard ho tinc molt clar. Tenir unes rutines, marcar-li uns horaris i unes normes, crec que els ajuda a créixer amb molta més estabilitat. Tots dos creiem que com més aviat millor, perquè si tu un nen l'acostumes a que el ritme de funcionament normal és un, va creixent i està acostumat que aquest ritme sigui aquest. El que no pot ser és un nen, per exemple, deixar-lo que llenci el menjar a terra, perquè és petit i ai, pobret, no ho entén, i quan tingui 4 anys seguirà llençant el menjar a terra i un dia dir-li no, això no es pot fer, i ser taxatiu i dir a partir d'ara això no es podrà fer. Els nens no entenen per què aquest canvi. Per ara jo li explico tot. Des que és molt bebé sempre li he explicat tot, sempre. Ja de petit li deia, Gerard, ara ens hem de vestir, Gerard, ara hem de fer això, Gerard, ara hem de fer l'altre, per anar al cotxet, no vol anar al cotxet, i jo li explico, Gerard, hem d'anar al cotxet perquè la mama ha d'anar a comprar i té pressa i no sé què, li explico i va al cotxet. No sé si m'entén o no m'entén, però sí que és cert que quan li expliques, ho fa. Ho accepta. A la trona no volia seure a la trona i li vam explicar que havia de seure a la trona per sopar perquè volíem que se sentés a taula amb nosaltres, per sopar tots tres junts, i que clar, que si ell seia a la taula petita estava sol, i des de llavors se seu a la trona i no es queixa. El to és important. Bueno, de fet, des que són molt bebès, de petits, el que no entenen el que els dius, no comprenen les paraules que dius, però comprenen el to. I això continua al llarg de la vida. Ell, per exemple, quan l'estem renyant o quan està fent alguna cosa que no toca o així, si li diu ell, que té un to més monòton, és veritat, el seu to de veu és més monòton, més planer, el nen continua. Jo tinc el meu registre de veu deu ser més ampli i quan li dic una cosa i li dic amb un to una mica més alt, fren. O sigui que sí, el to funciona i funciona molt bé. I a vegades no cal cridar, només cal que sigui un pèl més alt o un pèl més fort perquè entenguin que el que fan no està bé. Segurament quan tinguin una edat més complicada, possiblement a l'adolescència o la preadolescència, hi ha algun moment que has d'imposar-te. Com a pare, per força, perquè si no pararies boig, però... Bueno, per ara, intentem fer-ho així. Sí. Si nosaltres, si ell sap que si diguem que no per aquesta raó es fa, doncs li dona una seguretat del per què. I això, si ho extrapoles a tot en la vida, doncs, suposo que igual. Els reforçaments negatius, els càstigs, no solen funcionar. Ara entenc que, com a mare, sóc conscient que en algun moment castigaré, perquè penso que és una eina perquè ell entengui que el que està fent no és el que ha de fer i si ho fa no obtindrà res positiu a canvi. I és el seu racó, quan està castigat va allà. I el primer dia va estar una hora plorant, o una hora i mitja allà al racó plorant.
i vinc a plorar, i vinc a plorar, i no hi volia estar. Oh, s'ha trencat. I va funcionar. Sembla que amb els menuts és relativament fàcil això de marcar unes pautes que configurin un terreny pel qual els pares i mares no estan disposats a trepitjar. Però què passa quan tenim fills en edat adolescent? La cosa, si més no, es deu complicar una mica. Sempre s'ha dit que l'adolescència i els límits són dues paraules que s'allunyen d'una manera natural. A veure què n'opinen la Maria Jesús Comelles i en Joan Miquel. Potser valdria la pena mirar quin és el procés abans d'arribar al límit. Perquè, en definitiva, el límit seria una pauta que és la que ens diu a tots i a totes què és el que esperem que ens ajudarà, sigui a tenir més seguretat, a veure què esperen de nosaltres. Ara, llavors, a mesura que les criatures creixen, si veuen diferents límits, acaben dient que és un caprici. Per tant, lo lògic de la criatura és no tant provocar-nos i saltar-se'l, sinó, com que no tenen tanta importància, me'l salto, que és, en definitiva, el que també fa moltes vegades la gent adulta. Un límit horari, per exemple, de la televisió, un límit horari per anar a dormir. Però, és clar, quan són xics els portem a dormir a les 9 del vespre, però un adolescent no li portarem, i l'adult no hi va. Però el criteri és necessitat de descans, un criteri alimentari, el criteri del tipus que sigui. I si anem sempre, i aquest criteri és universal, per dir-ho, o més general, si més no, i molt més estable en el context familiar. Els 3 anys el podem donar i els 18 el continuem donant, el mateix criteri. Què canvia? Canvia el límit, canvia la norma. Perquè, curiosament, a la discoteca no n'hi ha de criteris, ni normes ni límits. Llavors, o el porta incorporat l'adolescent, o allà se sent perdut. Una explicació curta i clara i estable, perquè l'explicació és estable. I en un moment determinat no cal que li diguem 10 vegades. Li podem dir, escolta, si no te'n recordes, apunta't al criteri. Ara anem-hi. És una edat ja en què, per una banda, tornen a sorgir moltes de les necessitats que havien quedat com tapades a vegades en la primera infància. I, per tant, doncs, si en la primera infància hi ha hagut certes problemàtiques, pot ser que l'adolescència torni a sorgir, però en tot cas és una edat en què ja no serveix, ja no s'hi val això és així perquè ho dic jo, perquè comencen a tenir molt més criteri, tenen molta més capacitat de comprendre les coses, molta més autonomia, i a més es creuen que encara la tenen més del que la tenen moltes vegades. No? Per tant, és una edat en què toca molt més pactar, toca molt més negociar. Ara bé, això no vol dir que el mateix, de la mateixa manera que dèiem que els límits que posem a un nen petit es poden assemblar als límits que li posaríem a una persona gran, no? Perquè són els límits que tinc jo, jo poso uns límits, jo a casa meva vull una de determinades coses, i encara que serà diferent el que farà una criatura petita del que farà una persona gran, però en definitiva jo demano una sèrie de coses. Per tant, per què no li he de poder demanar a un adolescent? És a dir, el límit no té sentit com a obediència. El límit té sentit com a regulació i, per tant, l'assumeixo i m'autoregulo. Llavors, jo seré vetlladora, vetllador, perquè tu ets criatura. Per tant, sí que mano, sí que tinc autoritat, però és aquesta autoritat moral que em concedeix la responsabilitat. És que, carinyo, qui t'educo sóc jo, i sóc el responsable. Professorat, família, adults. És que, en definitiva, l'educació és que la persona sigui conscient del que necessita, sigui capaç de, i tingui autonomia per gestionar. Perquè quan agafi una moto, no se salti tots els radars. Tenim massa accidents joves. Ai, els adolescents, sempre els adolescents. Estan en aquesta segona vida, en aquesta segona renaixença de les seves coses. I ells, a més, dominen el llenguatge i s'atreveixen a fer el xantatge emocional. També hi ha la possibilitat que una criatura ens digui que quan li diem que no o li posem una limitació és perquè no l'estimem. Llavors el cor se'ns dispara. I ara què passarà? Què faig? Perquè si l'altra família li deixa fer i assenyal o la criatura interpreta que l'estimen, la meva criatura o la casa interpreten que és falta d'estimació. La primera cosa és, sisplau, un vas d'aigua, serenitat, relaxem-nos, l'angoixa no hi té cap lloc aquí. La criatura no sap formular el discurs i el seu pensament d'una manera més apropiada. Només que hi posés un interrogant ens tranquil·litzaria. Em dius que no perquè m'estimes? És que els altres que diuen que sí també estimen? Això ens tranquil·litzaria, però la criatura és un infant i va directa.
a més, què està demanant? De què és senyal la prohibició? De duresa, de manca d'estimació o d'estimació, precisament? Si sí, el teu fill et diu, em dius que no perquè no m'estimes, segurament el que pretén és, en certa manera, també manipular-te, no?, per aconseguir que després a tu t'agafi el teu sentiment, no?, de mal pare i acabis permetent el que el fill vol. Penso que justament la nostra resposta ha de ser el contrari, no?, justament perquè t'estimo. Et dic que no tornis a les 6 de la matinada o que em truquis quan arribis a tal lloc, no?, justament perquè estimes, et preocupes per l'altre, vols el millor i intentes, en certa manera, controlar el que fa, no? Bueno, el tema dels límits... No, molts no, no, però límits n'hi ha d'haver. Pensem-hi, però no és tant per un tema de donar-los o no donar-los de llibertat, sinó és per un tema d'ensenyar a funcionar, sí, exactament, no? Exactament, sobretot això. De prevenció, lògicament, i els límits que poses perquè puguin anar desenvolupant les coses amb seguretat. El càstig com a tal és una paraula que no ens agrada gaire. Però sí que transgredir té les seves conseqüències, clar, que no acostumen a ser bones pel transgressor. Quan són petits els límits són molt domèstics, diguéssim, i molt de quotidians, de funcionament quotidià. Sí. I quan són grans, els límits són d'una altra magnitud. Però també hi són, clar. El que passa és que hi ha molta més rebeldia, eh? Llavors... Clar, evidentment, els límits, quan són domèstics, d'alguna manera tu et sents que controles molt aquests àmbits dels límits i, evidentment, quan, a mesura que van creixent, els límits tu els vas posant, però ja no és una decisió... O sigui, no és un... Tu no tens el... El control, no, al final els pares no som mecanismes perfectes que sempre estem al 100% com hem d'estar. No, els nens ho entenen tot. No. Són tan intel·ligents, sí, com nosaltres. El que els hi manca és experiència, sí, anys de vida i per tant d'aprenentatge. Però capacitat de comprensió tenen la mateixa que nosaltres. Llavors, sí, no passa res. Si tu tens clar per què estàs posant aquell límit, ho has de poder explicar. Què us ha semblat la família Lunatreig? La Blanca i el Miquel. Ho deuen tenir força complicat, això de posar límits. Límits iguals o diferents per cadascun d'ells. I les sancions, els pares fem de jutge moltes vegades i hem de vetllar que un cop s'ha traspassat el límit, la sanció es compleixi. Crec que hem de ser conscients que quan marquem límits, quan posem normes, ho fem pel propi nen o nena. No ho fem per mantenir nosaltres l'autoritat o per mantenir un poder, tot i que és bo que tinguem autoritat, no?, i que tinguem aquest poder, però pel bé dels nens, no? I si som conscients d'això, si som conscients que és a favor de les necessitats dels nens i nenes, potser també podrem fer-ho d'una manera que el propi nen o nena ho visqui així. I una manera seria parlar amb el propi fill o filla, o a l'escola, no?, poder parlar quines són aquestes normes, quines són aquests límits, quines són aquestes necessitats, perquè aleshores podrem establir també amb ells quines serien les conseqüències. No sempre el límit va unit a un càstig, de fet no hauria d'anar. Sí que penso que un límit hauria d'anar unit a una conseqüència en relació al compliment o no compliment del límit. Però una conseqüència, potser ara actualment es parla més potser de conseqüències positives o negatives en relació al compliment o no compliment del límit, més que un càstig pròpiament. Una conseqüència pot ser una manera també de que el nen se'n doni compte que el que ha fet no està bé i fins i tot pot representar la possibilitat d'oferir-li la conducta adequada. I l'altra cosa a tenir en compte és parlar des de la comprensió dels seus sentiments. Si intentem comprendre què és el que li està passant i li posem paraules nosaltres, de cop això recupera una mica el vincle, no?, amb aquest nen. De cop veu que se sent vist, no?, sent que allò que li està passant, l'adult ho està veient. Renoi, quantes coses que hem après avui amb això dels límits. Què passa, que no les recordeu? No patiu, us les passem en forma de conclusions. Els límits serveixen com a guia i són del tot necessaris. Ajuden a tolerar la frustració de no satisfer un desig.
Posar límits no vol dir només prohibir i renyar. Expliquem el per què de cada límit i ens anirà molt millor. Als fills els costarà entendre els límits. Que protestin és quelcom normal. Estiguem tranquils. Transmetrem límits amb tendresa, un punt d'humor i molta, molta estimació. L'objectiu dels límits no és aconseguir obediència, sinó donar eines perquè el fill s'autoreguli. Quan el fill no compleix un límit, el millor, més que castigar, és explicar-li la conseqüència que això tindrà. Intentem entendre els sentiments del fill quan no compleix un límit i posem paraules a aquest sentiment. L'ajudarem molt. I si encara amb les nostres conclusions no en teniu prou, us recomanem que mireu en família la pel·lícula Mary Poppins, on se'ns mostra diferents maneres d'imposar límits als nens i a les nenes. Gaudiu-la i ens veiem la propera setmana amb el proper capítol del Famílies i Escola. Bueno, creo que ya está bien. Gracias, pero... ¿Es que no me habéis oído? ¡Quieto!